nois, tinc una molt bona. Vinga. Jo mai m'he liat amb un amic de la meva parella. Pero qué mentirosos. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Que es mío ese, tío. Ah, què? Que ho he fet dues vegades. Ets un cabró! Però mai mentre estem amb tu, Amb tu mai, amore. Ai, quin descans. També t'he de dir que tampoc tens amigues tan guapes, Moltes gràcies. Què? Que si tu vols i al Dairo li sembla bé, podem fer... Y a mí no me parece bien, ¿eh? A ver, va, Ya, no, da igual. Que em toca, va. A veure... Yo, mai, No, Dairo, no. O sea, ni se te ocurra. mai lo he hecho en los probadores de una tienda. Bravo! I Dairo, tu no veus o què? No, jo m'agradaria, però aquí la nena em va contar que l'any passat amb el seu... No pot ser! Tia, això no m'havies explicat! Ets una guarra! Maleït el dia que li vaig explicar aquest boques. Des de llavors no em para de dir que ho repeteixi amb ell. Deu ser l'únic tio que no es queixa quan li dius d'anar de compra. Va, ni que fuera una mercería de barrio, cariño. Però què dices? Si és que, a més, no va ser per tant. O sigui, jo no em podia ni concentrar. Per què? Per si us pilla? No, imagina't la de gent que s'ha sentat allà. O sigui, és que no vull ni pensar, que asco. Em toca a mi. Vale. Jo mai m'he liat amb una tia. Uau! I jo sóc la guarra, saps? Digue'm que tens un vídeo d'això, sisplau. Per favor, Andrés, un vídeo, tio, ets un porc. Tia, i la coneixem o què? No, que va. No sé com vaig estar fent un viatge a Sud-amèrica amb els meus pares perquè ens obrissin els xacres. I a tu et van obrint altra cosa, Andrés, tio! Pavo, macho. Dairon, ¿qué haces? ¿Por qué bebes? Jo, no. Sí, has begut? No he begut. Te lo has llenado y te lo has bebido enterito. Bueno, habrá sido sin pensarlo, ¿no? No sé qué te cuento yo. Ai, este subconsciente. Sí. En què collons estaves pensant? En res, sinó que simplement era que l'Em m'havia dit, no?, que s'havia liat amb una tia. Doncs jo m'he liat amb moltes i per això he begut i ja està. No passa res, A no? ver, Dairon, es donava per fet que si bevies era si te habías liado rollo gay. Però, Clar, o sigui, en això la Carla té raó. tio, una quita no vendria mal, no? A mi em sap greu, però com pots veure jo no he begut. I si aquí hi ha algú que s'ha liat amb ties, sóc jo. Venga, ¿qué? Are, ya estamos, otra vez. Però que estàvem parlant de tu, Què et passa? Que ets marica? Que ja us ho he dit, nen. Va, noi, ja està, que això és un joc per passar-nos-ho bé i és divertit. Vinga, va. Va, Andresín, te toca a ti. Vinga, xaval. No. Em toca a mi, que tinc una molt bona. Jo mai m'he liat amb algú del mateix sexe. Mira, paso de juego, ya no mola este rollo. Jo no m'he cagado cuando has dicho lo del probador. Carla, que no vol. Que ho digui ell. Mira, que va ser només un cop, ¿vale? Ja està, sí, va ser només un cop. Anaven tajats, van sortir a festa, va passar i punt. Va ser només un cop, però, que no soy gay, cariño. Joder, tío, con la de veces que nos hemos duchado juntos en el gym. Ai, Andrés, macho, ets un puto neandertal. Què et penses? Que als gais els agraden tots els tios? Que no sóc gay! A veure, que va ser un cop i ja està. I jo m'haig d'enterar amb un jo mai. A ver, Carleta, te lo quería explicar. En serio, no encontré un momento, tampoco le da la importancia suficiente para eso. Fue una vez y ya está. Va, nois, Vale, que... però que no sé, Deixem-ho te lo tranquil, que no passa res. A més, que segurament va ser fa molt de temps, tu no el coneixies, vés a saber amb quina persona, tampoc la coneixem, Això. no sé. ¿Con quién? ¿Con quién te liaste? ¿Y eso qué importa ahora? Lo conozco. Es No ese lo vecino conoces. tuyo gay. ¿Qué va a hacer ese vecino? Pero si es un viejo, por favor. Ah, pues no sé. Entonces explícanos cuál es tu tipo de hombre. Carla, això no ho porta enlloc. Joder, es que ho vull saber. Deixa-ho, que és igual. Carla, controla que va borratxa. Carla. Que no, que ho vull saber. Bueno, joder, deixem el tema d'una puta vegada. Calma, tis. O sea, Carla, què més dona? El que està fet, no? Jo no ho jugo més. On vas? A prendre l'aire. Espera, t'acompanyo. Què collons et passa, tu? Com que collons em passa a mi, tio? Sí. Pensaven que eren col·legues. Sí, i van prometre que mai odiaríem a ningú, joder. I menys quan vas mamat, vam cago en la puta. Ja està.
contestat sense pensar, joder. Sí, sense pensar. Bueno, pues lo hecho está, ¿vale? Y fue una equivocación y punto final. Y posa'm una cara que torno.